aquest passat dissabte al vespre s'ha fet amb molt d'èxit el sopar d'estet que es va preparar al centre cívic, on es va emplenar de gom a gom que gràcies a la col·laboració de tots els restaurants i artesans de la Vall de Bianya varen preparar 17 degustacions formades per 14 tastets de menjar i 3 begudes, fent realitat la consolidació definitiva d'aquest particular sopar en la seva segona edició dintre de les activitats programades per la Fira del Farro. El sistema de funcionament era molt senzill. A l'entrada, prèvia reserva, es recollia un talonari amb els 17 tiquets al preu de 16 euros i dins l'espai gastronòmic creat al centre cívic tothom podria degustar cada un dels tastets que els restaurants i artesans han preparat. En aquesta nit, part dels assistents eren representats polítics de la Garrotxa que no es volien perdre aquestes delícies gastronòmiques de la vall. Acollim i acompanyem persones. Fem companyia a persones grans que pateixen solitud. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.